Comencem amb l'acte amb una lectura per part de la Carla, que és la representant dels alumnes, aquella que vosaltres heu votat democràticament. Ens llegirà un text que nosaltres l'hem retocat una mica, però que l'autoria és de l'Escola Vedruna, que també ahir van sofrir alguns atacs. Avui, ni a la nostra aula, ni a cap aula de la nostra escola, podem començar les classes com si res d'especial haguéssim viscut aquest cap de setmana. Com tots sabem, ahir va ser dia de referèndum. Totes les opcions de participació podien ser ben vàlides, a partir de la consciència de cada persona. Un sí, un no, un vot en blanc, un vot nul, també la decisió conscient de no votar. En democràcia, totes les opcions poden ser i han de ser possibles. Però, nois i noies, hi ha actituds que traspassen els mínims dels drets humans, que tots, entre tots, ens podem permetre. Molts haureu vist per la televisió o per les xarxes socials imatges i vídeos d'actuacions violentes que ens han impregnat i que ens han deixat amb el cor petit. Imatges de persones ferides, de cops, d'empentes i de gent a la qual s'ha maltractat. Totes aquestes persones que han rebut atacs violents i, com sabeu, moltes d'elles de la nostra escola es comportaven amb respecte i només teníem la il·lusió. Volem manifestar la seva opinió a través d'un vot. I en canvi, tots hem vist a les imatges maltractaments, humiliacions i posició de la por. Des de l'escola denunciem i rebutgem públicament les agressions d'ahir, d'octubre. Som al segle XXI i som conscients que es va escollir. Per al dia d'ahir, el pitjor tracte i la pitjor resposta que es pot donar a les persones, els cops, les agressions i els maltractaments. Per això fem públic a tota la societat i a l'escola, que són també petites societats, la nostra condemna i el nostre rebuig a tot allò que vam veure i viure ahir. Estem convençuts que les persones tenim el dret a decidir i que cap dret es pot trepitjar i menys tenir, i encara més si és de forma forçada i violenta. Per això agafem aire i recordem que són moltes les persones que han reclamat la pau i han defugit a la violència. Gandhi ens deia, la violència és la qual s'ideals als altres. La pau no es pot aconseguir mai per la força, deia Einstein. Sant Joan ens diu de Jesús, us dono la meva pau, us deixo la meva pau. Fem ara un moment de silenci pensant en tot allò que vam dir, que vam veure i viure ahir. I no volem ni veure ni viure mai més. Avui, dia 2 d'octubre, aniversari del naixement de Gandhi, és el Dia Internacional de la No Violència. I ens veiem moralment obligats a continuar defensant i reivindicant aquesta via, la que neix del respecte i la pau, i més després d'una jornada com la d'ahir. Volem condemnar i mostrar el nostre rebuig més enèrgic als fets ocorreguts ahir en aquesta escola i arreu del país. Rebuig a aquells que no dubten a utilitzar l'ús de la força i la violència per coartar els nostres drets i llibertats. Rebuig a qui entra en una escola violentament i agredeix persones i idees. Les escoles són i han de ser espais de trobada, diàleg i pau. I és per això que d'aquesta gent no acceptarem lliçons de cap mena. Com va dir Nelson Mandela, destruir és molt fàcil. Els herois són aquells que construeixen i que treballen per la pau. I des de l'Escola Pia de Sant Antoni volem ser herois i heroïnes. Educar és la millor manera de lluitar. I creieu-nos quan diem que el nostre compromís amb l'educació i amb la lluita són ben ferms. Des d'aquí afirmem rotundament que continuarem vetllant perquè aquestes parets siguin sempre baluards de la pau, que tinguin com a eix vertebrador el respecte i que siguin un espai on tothom pugui trobar el seu lloc. Per acabar, volem desitjar que tots els ferits i ferides durant el dia d'ahir es recuperin ben aviat. For today.